Una vegada a l'any escoltem per tot arreu la paraula Black Friday. S'ha convertit en un terme molt popular, però què és? Quin és el seu origen? El Black Friday, o també traduït com Divendres Negre, té origen als Estats Units i en els darrers anys s'ha estès arreu del món. Té lloc el quart divendres de novembre de cada any. Es coneix com la gran festa del consum. Milions de persones surten al carrer per aprofitar les ofertes que s'ofereixen. Els centres comercials s'omplen d'una multitud de gent i és una data clau per l'e-commerce, ja que les pàgines web de les grans empreses treuen fum. Però el Black Friday no és una cosa recent ni un invent de l'era d'internet. Els inicis es remunten a molts anys enrere. Els orígens d'aquest dia estan lligats a la festivitat d'Acció de Gràcies. El Black Friday s'origina entre el segle XIX i XX. Fred Lazarus, el propietari dels magatzems Macy's, buscava una forma de reactivar l'economia després del crac de 1929. Va pensar que l'endemà d'Acció de Gràcies seria un dia perfecte per començar les rebaixes de Nadal. A poc, totes les botigues de Nova York van anar imitant les rebaixes de Macy's. Però t'estaràs preguntant, ja s'anomenava Black Friday? Doncs no, el nom no va sorgir popularment fins l'any 1961. El cap de setmana després de la festa americana, la gent anava de compres per intentar aconseguir regals de Nadal a un bon preu. Les botigues col·lapsaven, es formaven cues immenses i els treballadors no descansaven. Això generava molt trànsit i una aglomeració de gent considerable. Els agents de trànsit de Filadèlfia van començar a utilitzar el terme Black Friday per descriure el dens trànsit i els carrers abarrotats de gent. Posteriorment van intentar canviar el nom per eliminar possibles connotacions negatives, però l'ús del concepte es va estendre a la resta d'estats a partir de 1975. Però aquesta no és l'única teoria que hi ha sobre l'origen del Black Friday. Alguns experts indiquen que aquest concepte també s'utilitzava per referir-se a l'ascens econòmic que registraven moltes empreses el quart divendres de novembre, en l'inici de les rebaixes de Nadal. Els ingressos augmentaven considerablement gràcies al consum de la gent i els números rojos es tenyien de negre. En l'actualitat, el Black Friday és un dels dies de l'any que mou més diners. Als Estats Units porta sent líder en ventes des de l'any 2005. L'any 2018, les ventes es van incrementar arreu del món en un 663% respecte a dies corrents, segons dades de Black Friday Global. Inclús s'han fet adaptacions, estrenen aquest dia tot el cap de setmana o tota la setmana.